Bona nit. Molt bona nit a tothom. Moltes gràcies per tornar a omplir la plaça del Mercadal de gom a gom, on feia 2 anys que no vèiem. Avui és una data històrica, però ho és per 2 motius. El primer, perquè l'estat espanyol i el règim del 78 ens ha demostrat de tot allò del que és capaç de fer, que no té cap ganes de negociar ni de dialogar res. Però també, i això és el més important, hem tornat a demostrar la nostra capacitat de mobilització, la nostra capacitat de desobediència, la nostra capacitat de sortir al carrer i plantar cara. I especialment important, i un fort aplaudiment per aquelles milers i milers de persones que avui han anat a l'aeroport del Prat, l'han col·lapsat i han suspès 120 vols. Però també, molt important i especialment important pel simbolisme que té, un fort aplaudiment per totes aquelles persones de Madrid i de Castella que han anat, els centenars de cotxes que han anat a col·lapsar l'aeroport de Barajas. No estem sols contra el règim del 78. I ara, la solidaritat entre pobles és fonamental per tombar el règim. Però això no s'acaba aquí. Això continua. Hi ha noves mobilitzacions i cal continuar participant-hi tots i totes. Cal continuar sortint al carrer. Demà mateix, a les 9 del matí, hi ha un ple a l'Ajuntament per aprovar una moció en suport als presos. Us animem a totes i tots a anar-hi, a assistir al ple i després de la concentració que hi haurà aquí al Mercadal. Però dimecres continuem. Comencen les marxes per la llibertat. 5 marxes que aniran des de diversos punts del territori cap a Barcelona durant 3 dies. Us animem a totes i tots a sumar-vos-hi, a fer el tram que pugueu, però cal tornar a prendre els carrers, cal col·lapsar la circulació a Catalunya, cal demostrar que els carrers són nostres. També assenyalar que divendres hi ha un preavís de vaga general de la IAC i la Intersindical, que segurament demà al matí convocaran. Per tant, no hi ha excusa per no sortir al carrer. Divendres hi ha vaga general. I també assenyalar la vaga d'estudiants que ha convocat el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i que animem a tothom a buidar les aules i a sortir al carrer de forma continuada. Sense més, ara els companys i companyes de Unió de Pagesos que avui ens han acompanyat amb els seus tractors llegiran el seu manifest i després hi ha la lectura del manifest unitari. Moltes gràcies per ser aquí, però cal tenir una cosa molt clara. Això continua, continua i continua. Continua des de la no violència i des de la desobediència, perquè només amb desobediència, més desobediència i més desobediència aconseguirem construir la República Catalana. Unió de Pagesos expressa el seu desacord amb la sentència i fa una crida a la mobilització en tots els espais compartits. Unió de Pagesos, conjuntament amb els sindicats, organitzacions empresarials i més de 115 entitats de la societat civil, ha participat en la lectura d'un manifest d'aquest migdia a la plaça Sant Jaume de Barcelona, davant la sentència del procés, en el qual s'ha fet una crida a la llibertat com a espai de consens. Avui, 14 d'octubre, hem conegut la sentència del Tribunal Suprem al judici als líders de la societat civil i representants polítics, una sentència que condemna els nostres polítics. Manifestem, primer,
Entenem que aquesta sentència significa la culminació d'un procés de judicialització de la política, punt al qual mai no s'hauria d'haver arribat. Segon, manifestem el nostre desacord amb la sentència, que no resol el conflicte polític, i denunciem la injustícia a la que s'enfronten totes les persones condemnades. Denunciem les conseqüències greus que aquesta sentència té sobre els drets polítics de la ciutadania i els drets polítics de manifestació, d'expressió, de lliure associació i de dissidència política, suposant un retrocés per la qualitat democràtica de la nostra societat. Denunciem les greus conseqüències de la sentència té per la normalitat política a Catalunya i els seus efectes per l'autogovern de la Generalitat. Treballarem per la llibertat dels condemnats des dels amplis espais de consens socials i polítics de Catalunya i Espanya. Fem una crida als partits polítics, institucions públiques, per trobar el camí a la política posant fi a la judicialització d'un conflicte polític. Fem una crida a la ciutadania a participar a les mobilitzacions de tots els espais compartits que contribueixen a reforçar la cohesió, la convivència, des de la fermesa, les reivindicacions dels drets democràtics i llibertats. Visca Catalunya! Avui, quan aviat farà 2 anys de l'empresonament dels presos polítics, hem conegut la sentència del judici a la democràcia i a l'autodeterminació. Una sentència dura, injusta i que només busca venjança. El Tribunal Suprem, condemnant-los a ells i a elles, condemna els fonamentals, els fonaments de tots nosaltres. Presó per reivindicar el dret al vot. Presó per manifestar-se pacíficament. Presó per exercir la llibertat d'expressió. En definitiva, presó per exercir els drets i les llibertats que ara ens han condemnat amb aquesta sentència, castigant a persones innocents. És la seva venjança, el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, el dia que recordarem sempre. Vam sortir al carrer malgrat les amenaces i la repressió, i l'Estat espanyol va ensenyar la seva cara més fosca amb la brutalitat policial com a resposta a l'exercici d'un dret humà. 2 anys després, els poders de l'Estat encara no han condemnat la violència i es neguen a investigar-ho. En canvi, els que ara han estat condemnats són aquells que pacíficament van fer possible que 2,3 milions de persones exercíssim lliurement el nostre dret a votar sobre la independència del nostre país. El Tribunal Suprem ha condemnat aquests 9 homes i dones demòcrates a més de 99 anys i mig de presó. Més de 99 anys tancats per defensar els drets fonamentals. Però han de saber que l'1 d'octubre vam ser més de 2 milions de catalanes i catalans les que vam desobeir col·lectivament, les que vam obeir els drets fonamentals. Ni les amenaces, ni la repressió, ni la violència, ni els empresonaments injustos faran desaparèixer el nostre anhel de llibertat. La maquinària repressiva de l'Estat no té aturador, però la nostra voluntat de seguir endavant tampoc. El seu intent barroer de criminalitzar tot un moviment independentista i associar-lo de manera indigna i vergonyant amb el terrorisme és un exemple més de la seva desesperació. Malgrat les mentides, tothom sap que la no violència, el pacifisme
i l'actitud cívica sempre han estat la bandera d'aquest moviment. Avui som aquí per mostrar el nostre rebuig a aquesta sentència, que és un intent d'enviar un missatge de por a tots aquells ciutadans i ciutadanes que opinem diferent. Però hem de dir ben alt i ben fort que no tenim por, que continuarem sortint al carrer exigint la llibertat de tots els presos i preses polítiques i exiliades i exiliats. Finalment, davant d'aquest atac sense precedents a la democràcia i a l'autodeterminació, ens cal una resposta política i institucional a l'alçada d'aquest moment històric. Ens cal més unió que mai, perquè hem de seguir demostrant que hem estat, som i serem una societat pacífica. Davant d'aquells que ens volen violents, serenor i tranquil·litat. No caurem en provocacions. Seguirem fins a la plena llibertat. Visca Catalunya!
Sense més, des de les entitats convocants donem per desconvocada aquesta manifestació, però primer, important perquè abans m'ho he deixat i ara m'ho han recordat, demà a 7:45 hi ha un homenatge a Companys pel seu 79è aniversari de l'afusellament. Serà aquí la plaça de la Farinera, a 7:45 del matí. Dir-vos que us animem a tots a seguir les convocatòries que hi hagi del Tsunami Democràtic, allà on siguin, i finalment animar-vos a pujar pel carrer Monterols i a acomiadar els companys i companyes d'Unió de Pagesos que han vingut amb els tractors. Moltes gràcies.